D'entrada, es parla de que estic desaparegut. És literalment mentida, perquè he estat a casa meva tots aquests dies sense moure'm més que per sortir a les proves mèdiques que m'han anat fent. Segon, es parlen de quantitats com 100.000 euros que no sé d'on surten, perquè com tu saps perfectament, la festa no tenia ni una sola cosa que es cobrés, per tant no hi havia caixa. L'única caixa que hi havia era la de les barres o les begudes, que van fer exactament 3.800 euros de caixa. O sigui que això és els únics diners reals que existien. Per tant, aquesta animalada dels 100.000 euros a la fuga, no sé ni a qui se li ha acudit. Tercer, a mi no m'ha vingut a buscar ningú a casa. Vull dir que excepte les hores que hi he sortit a diari pels temes mèdics, jo he estat a casa tots els dies. I l'únic que he fet és respectar el repòs absolut, res més. Per tant, una altra animalada que no sé d'on surt.